dos reis per un sol tron i una guerra mundial. Catalunya sencera la pateix. S'arriba a un acord històric el 17 de maig de 1700. La fabricació d'aquesta medalla demostra la importància que els aliats... de la Generalitat de Catalunya durant el segle XVI. 1714. La Guerra Comarques. La sèrie que t'ensenya la guerra que mai t'han explicat.